Aquí és casa meva, qui és vostè? Qui sóc? El marit de la meva dona, la que finalment ha vingut a raure en aquest cau de perdició. On és? On és? Sense atropellar. Escolti, que això és una casa honrada, Honrada? A mi què m'ha d'explicar? Els he espiat. L'altre dia vaig estar 2 hores a dintre d'aquesta arca. I sé que vostè és un padre i el seu amic un altre. Ho sé tot, ho sé tot. Sense home, Esteu ben equivocat de pis. Equivocar-me jo? La seva veu no se m'oblida. Els he pres la mida vostès dos. Jo li puc ben assegurar que en aquests moments vostè i jo estem ben sols a casa. No em doni la volta, que no vaig curt de mànigues jo. Ell ha posat el pis i no n'ha sortit. He vigilat bé la porteria i li puc ben assegurar que la meva cinta no ha passat per allí. Per tant, ara està amagada. A algun lloc la trobaré. Jo la trobaré, caram, si la trobaré.